Reptes i oportunitats per millorar el finançament de les entitats. En podríem dir molts i intentarem simplificar i fer-ho curt. Jo crec que el principal repte de les entitats és saber què és el que fan i per què ho estan fent, perquè potser estan fent coses que no els hi toca. Per tant, el primer que diria és, si el que estàs fent és el que et toca des d'un punt de vista de missió. Després, veure quin és el teu objectiu a nivell d'estratègia de finançament, perquè clar, ara amb la crisi tothom, no, hem de captar, bueno, has de captar diners, però per fer què? Per tant, potser el que primer hem de saber és quina és la teva estructura de finançament i cap a on vols anar, perquè a partir d'aquí serà més fàcil posar les eines per anar i per aconseguir-ho. És importantíssim tenir una bona base de dades. El primer que hem de saber és a qui anirem a demanar i a qui anirem a captar. Després, comunicar. Per un punt de vista de finançament no podem desvincular el finançament o la captació de fons del que és la comunicació. Hem d'explicar què és el que volem, per què ho volem, què farem i sobretot què aconseguirem. Jo crec que les entitats pel seu dia a dia saben perfectament què és el que fan, però es pensen que tothom saben el que fan i en veritat no és així. I des d'un punt de vista de finançament associatiu jo crec que hem de parlar no tant d'aconseguir fons o d'aconseguir suport, sinó d'aconseguir amics, és a dir, que hem de passar del concepte potser més tècnic que seria el fundraising que fundraising, és a dir, friendraising, que aconseguir amics, perquè tu quan tens un amic, si tens un problema, saps que t'ajudarà, no? Es diu que qui té un amic té un tresor, per tant, jo crec que si el que estem buscant és gent que ens doni suport, el que hem de buscar són amics, però no només buscar-los per demanar-los diners, sinó buscar-los perquè ens ajudin, perquè ens donin suport i perquè es quedin aquest any i es quedin l'altre any, perquè realment l'entitat no sigui una cosa de fer un projecte aquest any, sinó que sigui un projecte a llarg termini i que entre tots puguin donar continuïtat, suport i solvència, no tant des d'un punt de vista econòmic, sinó solvència i legitimitat per les entitats i que puguin fer les seves causes.